Continguts en xarxa. 5 cèntims, amb Montse Hidalgo. 7 de cada 10 comerços gaudeix de bona salut o es troba en el camí de la recuperació. Així ho recull l'enquesta que ha realitzat l'ESCODI, l'Escola Superior de Comerç i Distribució, una enquesta més, que mostra el canvi de rumb en positiu del sector. Núria Beltrán, directora d'ESCODI, moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. El comerç català té bona salut. Comencem a recórrer el camí perquè la recuperi. O sigui, estem parlant que és el primer cop on un 70% i per tant una clara majoria de comerços parlen de que han mantingut o millorat les seves vendes i el seu marge comercial. Això és el primer cop que passa en anys, però no oblidem tampoc que tot això comença a passar després de pràcticament 7 anys de caigudes de les vendes, moltes vegades amb xifres de 2 dígits. Per tant, encetem el camí cap a la bona salut d'aquests negocis de comerç, però això no estem en plenitud. O sigui, aquests que diguéssim que han contestat que se'ls hi mantenen o els hi milloren les vendes, realment no vol dir que estiguin a la posició on estaven abans de la crisi. Abans de la crisi hi havia potser més comerços. Ens hem deixat més d'un llençol en aquesta bugada de la crisi, no? Penso que hem assistit pràcticament a una reconversió del sector. D'alguna manera, els que han quedat són aquells que tenien més ben pensat el seu enfoc cap al client, els que han tingut muscle per aguantar aquesta crisi. Però jo penso que també no va només de tamany de negoci, sinó sobretot d'estar ben focalitzat cap al comerç, i també durant la crisi han nascut tipologies de negocis nous i veus com de vegades això en qüestió de mesos obren i tanquen, negocis com els dels cigarrets de fum o aquests les magdalenes, els cupcakes, que s'estan obrint, surten fenòmens nous, però l'important és tenir el teu nítxol de mercat i haver pensat bé què vas a fer i per qui. Què més ens diu aquesta enquesta, a banda de que s'albira la llum al final del túnel? Aviam, jo penso que lo important també és veure com els comerciants estan d'alguna manera percebent també una recuperació dels ànims del consumidor, i això és consistent amb les dades que s'havien publicat a final d'any, que havia augmentat el nombre de persones que cotitzen a la Seguretat Social. Per tant, una cosa lliga amb l'altra, vull dir, aquests ànims del consumidor per tornar a comprar. I després també una cosa que jo penso que és interessant de veure també és el rastre que deixen a l'enquesta, el desconcert que hi ha hagut a l'hora d'iniciar la campanya de rebaixes. O sigui, la valoració de la campanya de Nadal és bona, fins i tot més bona que la del conjunt de l'any. En canvi, l'arrencada de rebaixes, que l'enquesta va ser llançada just a l'inici de la campanya de rebaixes, l'arrencada ha sigut molt desigual i només un 27% dels comerciants van començar quan era tradició començar-la, i la valoració no és tan bona. Ja dic, caldria veure com s'ha tancat la campanya, però el fet de que hi hagi desconcert amb quin dia s'ha de començar també demostra que acaba perdent una mica l'efecte crida que tenia. Estem canviant en moltes coses, però una de les més clares és que hi ha menys diners a les butxaques dels consumidors. Com pot afectar això en la salut del comerç? El pastís del consum s'ha encongit. Llavors, jo penso que aquí la gràcia també està en trobar noves estratègies, nous canals. De vegades aquí a ESCODI hem estat parlant amb comerciants que buscant aquesta reinvenció o s'han situat en el canal online on no hi eren i per tant agafen clients remots i fan vendes que no haurien pogut tenir, o negocis, com per exemple fa pocs dies parlàvem d'una pastisseria a Barcelona que ha començat a obrir una línia diferent, amb una botiga diferent, molt focalitzada cap als turistes, amb ubicacions noves, i estan obrint botigues. El tema és, és evolucionar per captar aquesta renda, malgrat la crisi. O sigui, estem parlant de que 3/4 parts de la població manté, diguéssim, potser no és el mateix nivell de renda i de poder adquisitiu que abans de la crisi, però per sort això encara, diguéssim, manté els seus ingressos, més o menys. Llavors, a aquest client li hem d'apel·lar una mica al desig, a la sorpresa, a les ganes de tenir una experiència, perquè perdi una mica aquesta por que l'ha fet retenir del seu consum. O sigui, per descomptat, les famílies que han quedat excloses perquè han perdut la feina, o sigui, hi ha problemes socials importants degut a tot l'atur. Aquí no serà on els comerciants independents puguin
fer negoci no sé que tinguis un avantatge claríssim pel que sigui, doncs amb poder vendre doncs, a un preu molt baix. Però jo penso que per l'altra banda, per aquest consumidor que senzillament s'ha autocensurat el consum i s'ha autorestringit, doncs penso que és buscar noves estratègies per apropar-nos a aquest consumidor i seduir-lo. En molts dels sectors sempre s'apel·la a la formació com la millor eina. Vostè dirigeix una escola especialitzada perquè la gent tingui més formació. S'estan fent millor les coses al comerç? A mi ara el que ha augmentat moltíssim és la percepció de que cal obrir-se, cal formar-se. Sí que s'estan fent millor les coses i per força, o sigui, les circumstàncies hi han obligat molt i veiem doncs, molts comerciants que estan invertint en la seva pròpia formació i la dels seus equips. També estem veient com estan captant talent, o sigui, empreses que han fet grans esforços en reduir els seus costos, però en canvi estan incorporant joves universitaris preparats, i és el que estem veient també de manera directa amb els graduats en direcció de comerç i distribució, perquè això, l'entorn és molt més agressiu i cal fer estratègia, o per exemple, doncs, tota aquesta reducció de costos i tot això, la crisi obliga doncs, a haver d'afinar molt amb la gestió, en buscar indicadors, en veure doncs, què es pot fer i anar-ho monitoritzant. Llavors, sense formació, sense obrir una mica i sortir i veure cap a on van les tendències sense analitzar com està vivint la gent, és molt difícil encertar-la. Per tant, jo penso que sí que el sector, ja dic, i tot l'entorn, ha canviat tant i s'han complicat tant les coses que sense formació és molt difícil poder evolucionar i créixer i tenir èxit en aquest sector. Parlem de formació a Catalunya, on tradicionalment sempre hem dit que és un país de botiguers i una mica això ho portem a la sang. És a dir, m'imagino que deu haver-hi unes qualitats més o menys innates a la persona, però alguns aspectes en els quals cal no descuidar-se perquè no se'ns escapi cap tren. O sigui, que els comerciants potser ara veuen que la cosa recupera i pensen que ja ha passat el pitjor, però no sé si alguna cosa haurien de fer millor o haurien d'invertir perquè aquest tren no se'ls escapi a l'hora de formar-se quan potser porten molts anys en el comerç i creuen que ja ho saben tot. Cometem aquí algun tipus d'error? El fet que siguem un país tradicionalment de comerciants és bo, o sigui, d'alguna manera doncs, aquest esperit emprenedor i aquest esperit comerciant doncs forma part de la nostra cultura i ens dona valors que no en sabem. Jo penso que l'hem de fer servir per una cosa que en aquests anys no s'ha fet servir, que és no només per defensar-nos, sinó per conquerir territoris comercials i per atrevir-nos que empreses catalanes obrin botigues a altres països on està sortint una classe mitja o mitja alta emergent, i això ho hem d'aprofitar, aquesta part d'esperit comercial conqueridor l'hem de recuperar. I coses que se'ns escapen, doncs sí, o sigui, si estàs tancat en un negoci i no surts, i no compares, i no el mesures, hi ha coses que pots estar gestionant segons les teves creences, i de comerciants que creien que els seus clients eren només del seu barri o de la seva població, i resulta que tenien clientela de fora i estaven prenent mesures inadequades. O gent que et diu, ostres, m'han caigut les vendes. Les vendes no és el mateix si et cauen perquè estàs perdent clients o si et cauen perquè els mateixos clients t'estan comprant menys o perquè t'entra molta gent però aquesta gent no acaba comprant. Vull dir, les mesures que has de prendre si estàs perdent clients o si aquests clients venen però et compren menys són diferents, i per tant hem de bolcar-nos molt amb una gestió econòmica més acurada i en mesurar sobretot i preguntar. O sigui, fixem-nos que ara hi ha moltes empreses que pregunten el codi postal quan pagues a caixa. Anar emmagatzemant informació del client, qui ve, qui repeteix, per què? O sigui, preguntar, perquè la societat està canviant moltíssim. Llavors, no podem presumir que en una botiga que hagi anat bé o una cadena de botigues que els clients que li venien fa 7 anys o fa 5 anys són els mateixos, ni que tinguin les mateixes aspiracions, ni que visquin de la mateixa manera. Tots estem canviant molt i molt ràpid. En una època d'una taxa d'atur altíssima, el sector del comerç ha estat bona part refugi d'aquelles persones que s'han autoocupat. Això és una oportunitat? Hi ha algun perill aquí? Home, és una oportunitat. Si es fa ben fet, el perill és fer-ho sense consciència i sense suficient coneixement d'on et poses. Vull dir, el principal és fer un bon pla d'empresa, entendre del negoci amb el que t'estàs posant i d'alguna manera buscar les mínimes garanties, això per coneixement del mercat o per coneixement de l'entorn on et vas a posar. Vull dir, posar-s'hi a cegues i amb inexperiència és cometre suïcidi. Vull dir, ja dic que és una oportunitat i hi ha gent que li ha anat bé si trobes això,
una necessitat que vas a cobrir-la i saps molt bé perquè ho has comprovat que tindrà un mercat. I per altra banda, també estem veient com torna a ser un sector atractiu per retenir els joves que venen d'empreses familiars de comerç i que, per manca de prestigi del sector, en les últimes dècades era gent que no es plantejava el seguir amb el negoci familiar i ara se'n donen compte que si inverteixen poden ser capaços de fer-lo evolucionar. Això sí, s'han de formar per poder assumir els reptes que té avui dia. Però jo penso que l'important és recuperar aquest prestigi social i donar-nos compte que és un sector que està oferint sortides atractives i carreres ràpides a joves que estan realment preparats. L'enquesta recull una dada que és molt bàsica i, a més, que no sorprèn, que 6 de cada 10 encastats tenen una botiga, és a dir, que som un país de botiga petita. No sé si allò que parlen del muscle és suficient, no és suficient, haurem de fer les coses més agrupats. S'haurà de buscar alguna fórmula perquè aquest petit botiguer de tota la vida pugui tenir un futur com més sòlid? Tant en el comerç com en la indústria, avui dia un dels elements claus de la competitivitat d'una empresa és buscar aliances i, per tant, sí, el comerciant independent, tingui una botiga o en tingui diverses, el buscar aliances amb altres comerciants, amb proveïdors, això és estratègic. I el fet de tenir la sana ambició de créixer, jo penso que també s'ha de fomentar. I és ben curiós que fa 30 anys Catalunya es va plantejar el repte de volem tenir per tal any X empreses exportadores i es va fomentar que les empreses industrials exportessin. En canvi, una aposta clara per fomentar que les empreses de comerç de Catalunya creixin no hi ha sigut mai. Vull dir, quan parlem de comerç sempre acabem parlant de territori, d'horaris, de rebaixes i en canvi no hem parlat de política del sector. I penso que aquí hi tenim una oportunitat. O sigui, si aconseguim que les empreses de comerç de Catalunya n'hi hagi unes quantes, doncs això, que creixin a dins i fora de Catalunya i obrin botigues en altres països del món, ens estem generant l'oportunitat de crear a Catalunya centrals de decisió i de gestió que creïn llocs de treball altament qualificats, i això és bo. I tenim exemples clars de grans empreses de comerç que tenen seu aquí i que ja s'han internacionalitzat, que tenen aquí milers de llocs de treball o 1.000 i pico, i avui dia tenir una indústria que generi 1.000 i pico de llocs de treball i és molt difícil perquè les coses s'han automatitzat molt i per tant jo penso que aquí tenim una oportunitat latent que si sabem jugar a les cartes doncs ens pot donar perspectives interessants pels propers anys. Si això hi afegim el fet de que som un punt d'atracció turística, que tenim un aparador com Barcelona on els turistes de tot el món venen i coneixen les nostres botigues, un cop t'han conegut aquí, si apareixes a casa seva, doncs pots tenir un atractiu, un terreny guanyat. Núria Beltrán, moltes gràcies per atendre'ns. Fins una altra ocasió. Gràcies a vosaltres. 5 cèntims.